Les rêves des amoureux sont comme le bon vin. Ils donnent de la joie ou bien du chagrin. Affaibli par la faim, je suis malheureux. Pas longtemps chemin, tout ce que je peux, car rien n'est gratuit dans la vie. L'espoir est un plat bien trop vite consommé. À sauter les repas, je suis habituée. Un voleur solitaire et triste à nourrir. Un jeu si amer, je ne peux réussir, car rien n'est gratuit dans la vie. Jamais on ne me dira que la course aux étoiles, ça n'est pas pour moi. Laissez-moi vous émerveiller et prendre mon envol. Nous allons enfin nous régaler. La fête va enfin commencer. Sortez les bouteilles, fini les ennuis. Je dresse la table de ma nouvelle vie. Je suis heureux à l'idée de ce nouveau. Aquest logo perquè les lletres són, com es diu la nostra comparativa, la mà és de creat a mà i el color és de lila perquè significa creativitat. El meu logo hi he fet una mà perquè som un equip. També he ficat Manuel Lluçanès del nom de la nostra cooperativa. He ficat som un equip perquè som un equip. I he fet les muntanyes perquè m'agrada molt la natura i el verd de la felicitat. He fet les peces del puzzle perquè estan encaixades i nosaltres també hem d'encaixar en el grup. He ficat les lletres del Manuel Lluçanès perquè és el nom de la nostra cooperativa. He ficat el Manuel Lluçanès perquè és el nom de la cooperativa. Al voltant he ficat un quadrat perquè vol dir la unió. He ficat de color verd perquè vol dir la natura i la fulla perquè indica el bosc. Aquestes persones perquè significa treball en equip, que som un grup. He posat Manuel Lluçanès perquè és el nostre nom de la cooperativa i he pintat això de color verd perquè és de la natura, representa la natura. I he pintat això de color vermell perquè m'agrada. Jo he fet la M del manual i l'he pintat de color blau per la creativitat i de color verd per la natura. I després aquí també he ficat art, el vermell perquè m'agrada. He creat el logo de la cooperativa i he posat manual perquè és el nom de la nostra cooperativa. He posat Escola Lluçanès perquè és de l'escola i després he dibuixat un pot de pintura perquè és manual i artesanal i després he fet coquella a la pintura perquè no sempre et surt bé les coses i després la pintura és blava perquè és diferent. Presentar aquest logo per la cooperativa que l'M representa el començament de manual i l'A de l'art. Llavors el vermell significa força i unió i el groc perquè està blanc. El vinil he fet un logotip, l'M en 3D que vol dir la inicial de Manu i l'A que és com es diu en 3D que vol dir art, que és un manual. I he ficat manual de Lluçanès. He fet un cub amb ratlles que apunten a les lletres i aquestes ratlles volen dir la cooperativa, que
representa que aixequen un punt amb la força de tots aquests. I aquest aquí vol dir contra el racisme i que s'estan donant les mans vol dir que les formes d'un equip. Aquest és el meu logotip, que aquí diu Manuart perquè és el nom de la cooperativa, i Lluçanès perquè és el nom del poble on hi ha l'escola Lluçanès, que és on treballem i vam fer aquesta cooperativa. Llavors, he ficat aquí un pilot de quadrats perquè representen com si aquestes dues persones estiguessin jugant i treballant en equip, que és el que fem. He ficat el color morat perquè representa la cooperativitat i el taronja perquè significa imaginació, que és més o menys el que fem. He ficat aquí dues persones donant-se la mà com si haguessin aconseguit alguna cosa i amb mascaretes per al tema del Covid. Soc l'Eric i aquest és el meu logotip per presentar el logo de la cooperativa. Jo he fet el blau perquè és el meu color que és per mi el que em desarrolla més la imaginació, el verd perquè em tranquil·litza perquè és de la natura i la M perquè és de la primera lletra del manual i aquesta triple M m'ha vingut de l'escut de les Juventus, que és com una doble sota.